Bueno, arribem a la 11a edició del sopar medieval i aquest any doncs, farem aquest viatge per la història a través de la gastronomia, doncs, aprofundint el tema de la caritat i de l'hospitalitat en els monestirs medievals i en general el que era l'església medieval. No? Clar, la caritat és una cosa intrínseca, no? De l'església, l'acollir el que necessita, l'acollir el que passa i per tant és una cosa que fàcilment han pogut documentar. L'única aventura o l'únic tema, diguem-ne, de contrast, diguem-ho així, és que, clar, al pobre, d'alguna manera, no li donaven el més exquisit, no? Li donaven les coses més bàsiques, per tant, l'aventura avui serà experimentar amb aquesta gastronomia del que era la caritat, no? Bàsicament el que han agafat els professors són receptaris de la Pia Almoina de Lleida i la Pia Almoina de Barcelona, que eren els llocs on anaven els pobres, diguem-ne, on tenien un àpat els pobres quan tenien aquesta necessitat. I l'àpat d'avui, doncs, al final aprofundirà en aquest receptari, descobrirem doncs, gustos medievals i descobrirem també peixos, com per exemple el que és el congre, que ara està molt en desús i de fet ens ha costat de trobar, i en aquell moment doncs, era un peix extremadament popular. No? Aquesta 11a edició del sopar medieval de les Avellanes, per al professor Toni Riera i per mi mateixa era tot un repte, perquè havíem d'adaptar els ingredients que sabíem que estaven donant la Pia Almoina de Lleida i de Barcelona als pobres, trobar unes receptes en els receptaris més antics dels que disposem, finals del segle XIV, segle XV, inicis del XVI, trobar unes receptes que estarien adreçades a les classes nobiliàries, escollir les receptes més senzilles que continguin aquests ingredients com a ingredients principals i donar als convidats a aquest sopar una experiència de com menjarien els pobres, però amb unes receptes una mica enriquides. Hem aconseguit que aquestes receptes i els ingredients senzills es posin en valor, llueixin i ens ofereixin una experiència gastronòmica realment interessant. Aquest any el sopar és una mica diferent en els altres anys anteriors. Intentam entendre el que menjaven els pobres que eren assistits en els monestirs. Concretament, de la regla de Sant Benet, en el segle VI, ja diu que tots els monestirs hauran d'acollir a tots els peregrins i els pobres que acudeixin, evidentment, i els haurà de tractar bé com si fossin el mateix Crist que les rebessen. Ara també diu que en aquests pobres els hi han de donar el menjar d'acord amb la seva condició. És a dir, que els peregrins que fossin rics rebrien menjars, evidentment, propis de rics, i els que eren pobres rebrien menjar propis de pobres. Què menjaven aquests pobres realment? Què els hi donaven cada dia? Bàsicament els hi donaven pa de blat, acompanyat d'un plat calent. Aquest plat calent podria ser una menestra de verdures, podria ser un potatge de llegums, evidentment, i vi, evidentment. El plat calent, el dia de cada dia, podria incloure una petita quantitat de carn fresca. I quan venia els dies d'abstinència a la Quaresma, evidentment la carn desapareixia de la dieta i era substituïda pel peix sec, per exemple el congre, que avui precisament el sopar menjaran congre, exactament, pel formatge, pels ous, etc. Per altra part, tampoc no tenim les receptes dels pobres, només tenim les receptes dels rics. I què hem fet? Hem cercat en els llibres de cuina que reflecteixen la cuina dels rics, hem cercat els plats on surten les faves, on surten el congre, on surt la carn de xai. I a partir d'aquesta visió senyorial de la dieta hem fet un sopar. La comida medieval de este año se trata de una comida muy pobre. Bueno, básicamente comida para todos los pobres. De primero tenemos lo que es una sopa de congre, que yo jamás había trabajado en aquest pescado. Es el ingrediente más caro, por supuesto, pero el resultado ha sido bestial. Me ha sortido una sopa de maravilla. Son muchas horas de cocción, sacando las espinas, que son muchas más horas,
pero al final bastante bien. Me sorprendió mucho ese pescado, que hoy en día no hay para la zona y tenemos que comprar ese pescado directamente de Galicia. El primer plat, una sopa de congre, però feta a l'edat mitjana. La sopa de congre és un plat que va perdurar fins als anys 60-70 del segle passat com un plat bastant habitual a les llars modestes i normals de Catalunya, també molt habitual a Galícia i parts del nord. I en aquest cas estem retrocedint 5 segles enrere per retrobar com es feia la sopa de congre a l'edat mitjana. Evidentment no hi ha el sofregit amb tomàquet que posarien les nostres padrines, però sí que hi ha alguna cosa semblant a un sofregit de ceba i després unes quantes espècies. I tot el procés veurem que el congre és un peix que realment val la pena de recuperar i de tenir incorporat a la nostra dieta. Vale? I després tenim el que són les favetes amb llet d'amendres, d'acord? Que va con una miqueta de gingembre, albahaca, marjoram y canela. Bueno, y después de todo triturado, bueno, es un plato bien refrescante. Supongo que en esas épocas comían en abril y en mayo, que es donde había las favetas, que eran una miqueta más económicas y tiendas, que ese es el resultado del plato. El segon plat serà unes faves de fava real. Era el nom de la recepta en el receptari del mestre Robert d'inicis del segle XVI. És una adaptació de com serien les preparacions de faves per les classes populars. Per les classes populars generalment es menjarien faves seques, és una lleguminosa, es pot assecar com les mongetes, i s'ha utilitzat seca també fins a les dècades dels anys 60-70, com en el cas del congre. És el llindar de la frontera en què va desapareixent la cuina tradicional i anem canviant els nostres hàbits culinaris. Bé, en aquest cas les faves són tendres i tenen una preparació que us podem avançar que conté ingredients molt habituals fins avui dia en la preparació de les faves a la catalana. Per exemple, s'aromatitzen amb menta i marduix. I les faves a la catalana també és un dels ingredients bàsics i que diferencia la manera de preparar les faves a la catalana de les altres regions. Y después tenemos lo que es un estofado de cordero, ¿vale? Pero un estofado de cordero que también tarda unas 6-7 horas. ¿Vale? Yo utilizo una miqueta de la cucha y también las costillas, bueno, para que no haga solo hueso y que haga grasa también. Y eso es todo freído a un lardo, amb grasa de cerdo, que así da muchísimo más sabor. Y después, una vegada que esté todo freído, pues añadimos lo que es gingembre, azafrán, que supongo que en esa época se utilizaba mucho azafrán. E una vegada, sobretot que as almendras sejam tostadas, que é a única maneira que pode sair o sabor, afegimos o brodo de carne e depois lentamente deixamos cozinhar durante um par de horas. Importantíssimo para espessar a salsa, o que hacemos, añadimos huevo batido, como se hacía mucho tiempo atrás, y la olla está bolindo, añadir o huevo batido, mezclar sem separar, súper importante, e una vegada que o huevo seja introduzido ao brodo, sacar la olla del fuego, básicamente para que el huevo no dé tiempo de cocinar, sino espessar la salsa. A l'edat mitjana, com hem comentat en altres sopars precedents, la carn de moltó, la carn de corder era la més habitual i en el cas dels pobres també és la carn que es dona als pobres. És l'única carn que apareix en els inventaris de la Pia Almoina de Lleida i Barcelona. I en aquest cas és una recepta que es diferencia bastant del que estem habituats a fer. Gairebé com si fos un fricandó de vedella, però amb ingredients medievals i guisada amb molt de temps, fins que queda una carn molt tendra, amb unes quantes espècies i un detall que també ens agradava de posar en valor i que era molt habitual a l'edat mitjana. Al final de la cocció, per espessiar el brou, la salseta, utilitzen ous, rovell d'ou o ou sencer en aquest cas.
Y después de postre, finalmente, bueno, yo diría hoy en día que son como los mini raviolis de formaggio. Bueno, es un formaggio semi-curado, que no es masa fuerte. Y después la pasta, de la cual en esa época no había receta, yo que tenía que hacer, bueno, a ojos, que es harina, sal, azúcar, agua y después la yema de huevo. Y después trabajado a mano y después hacer un ravioli por persona. Y después lo que hago es freír a grasa de cerdo. Importante, una vez que salga de la grasa de cerdo, añadir o que es azúcar moreno, para que haga el contraste de salat i dulce. Doncs bé, amb tots aquests plats i al final acabar amb un formatge arrebossat amb farina, aigua i endolcit amb sucre, acabarem aquest àpat que realment és deliciós perquè hem tingut la sort de provar les preparacions prèvies que ha preparat en Bobby Cabrales i realment estem segurs que tothom en gaudirà.